És el model de cotxet de la marca Janer en què s'ha detectat un problema de seguretat en la barra frontal. En el moment de col·locar-la pot quedar atrapat el dit de la criatura. És el que li va passar a la Nayara, de 9 mesos, i li han hagut d'amputar l'última falange d'un dit. I la van portar a l'hospital i la van operar. Li han posat una ungla de metàl·lica i li han reconstruït una mica la primera falange del dit. L'empresa ha publicat un anunci en premsa on adverteix del perill i facilita el recanvi de la peça gratuïtament. En aquests casos, l'Agència Catalana de Consum verifica que s'hagi subsanat el problema. Si és així, es procedeix a substituir de forma gratuïta pel consumidor aquesta peça i si el risc no es pogués subsanar, el que es procedeix és a retirar-ho definitivament del mercat i a la seva destrucció. Janer assegura que el cotxet compleix totes les normatives vigents i homologacions oficials. I l'assistència